Minichefs, avui ens trobem a Naturlàndia, setena setmana del concurs de cuina infantil de Sant Julià de Lòria i el programa Minichef. I avui des de la cota 1600, perquè avui és un dia de festa, avui és un dia especial. Avui coneixerem els tres finalistes d'aquest primer concurs de cuina infantil de Sant Julià de Lòria. Així que estigueu ben atents perquè avui tindrem de tot. Finalistes, premis, guardons, jurat, autoritats, visitants, declaracions, un programa especial des d'un lloc paradisíac, la Cota 1600 de Naturlàndia. Ens seguim veient. Molt bon dia a tothom. Si voleu venir més cap aquí, podeu posar-vos tots més a prop. Benvinguts a Naturlàndia, benvinguts a la... al moment de desvetllar quins seran els finalistes d'aquest primer concurs de cuina infantil de Sant Julià de Lòria. Primer vull dir-vos una coseta. Abans de cedir la paraula a la cònsul major, haureu vist que aquí hi ha una pantalla on es van posant alguns dels concursants i alguns dels millors moments del programa Minichef que hem estat fent, que ha sigut el programa que ha cobert aquest primer concurs primer concurs de cuina infantil de Sant Julià. Veureu que alguns no us trobareu aquí. Per què? Perquè tot just ahir encara estàvem gravant el darrer capítol i encara no hem tingut accés a les fotografies. Però tranquils, que les rebreu tots quan sigui. Us veureu tots aquí ben representats, no només els programes, sinó també els diferents CDs que farem, no? Com us deia, arribem al moment important. Setena setmana de Minichef, però primer dia aquí a Naturlàndia, per saber qui són els guanyadors, més que els guanyadors, els tres finalistes d'aquests 26 participants que s'ha de dir, i un servidor que ha estat en totes les edicions, el nivellàs ha estat, jo crec que superior gairebé dels adults, eh? El jurat també s'ha quedat, com es diu, garratibat, cor pres i esma perdut, per dir alguna cosa més divertida, no? Per això que avui és moment de parlaments, és moment d'agraïments, és moment de felicitacions i és moment de conèixer quins seran els tres afortunats per poder gaudir del que en un parell de setmanetes sabrem, que serà un primer premi que constarà en un viatge per tres persones a Disneyland París amb dues nits d'allotjament i transports inclosos, que aquí les coses no es fan de qualsevol manera. Segon premi, que serien tres entrades a Port Aventura més dos nits d'allotjament a un dels hotels del parc per tres persones. I un tercer premi, que seria una tauleta Samsung, aviam si us he dit bé, Tab 4T530. Si algú entén molt de tecnologia, ja veurà que és una tauleta molt bona. I sé que hi ha després una altra sorpresa, però això no ho diré jo. Ja els iran dient al llarg. Ara cedeixo la paraula a la nostra cònsul major, l'honorable senyora Montse Gil, que ens farà un petit parlament. Moltes gràcies. Bueno, bon dia. Bon dia a tots, a totes i a tots. A mi m'agradaria que m'acompanyessin aquí dalt els membres del jurat avui presents, la Mireia, el Guille, el Joan i el Miqui. Falta el Carles i el Ramon, que avui no ens han pogut acompanyar. I perquè són part important del concurs de cuina, per tant m'agradaria que m'acompanyin avui aquí davant. En primer lloc, agrair la presència també del cònsol menor, del conseller de Turisme i sobretot del cònsol menor, ho dic així perquè així ens ho enteneu tots, de Calonge, que també el tenim aquí, que ens acompanya, i també la cap del Departament de Turisme de Calonge. Calonge sabeu que està molt arrelat amb nosaltres, molts de vosaltres a l'estiu hi passeu uns quants dies, i passeu uns quants dies gràcies a aquestes persones ens ajuden també a que aquestes vacances siguin millors per tots vosaltres també. Per tant, gràcies a ells per estar avui aquí. Bueno, com va començar aquest concurs de cuina? Pues va començar una mica estrany. La veritat és que un dia, en una reunió, un matí del mes de setembre, amb el Departament de Joventut, amb el Toni i amb el Bru, dins de les activitats hi havia un concurs de cuina per l'any que ve, no per aquest any, per l'any que ve, i vam dir, home, per què no ho fem aquest any?
I llavors què vam fer? Vam contactar amb la Canòlic i amb la Gemma de Turisme, conem que a més i ens engeguen no sé on, perquè tot els hi vam dir que era molt ràpid, s'havia de fer molt ràpid, molt ràpid, molt ràpid, i que la final havia de ser el mes de desembre, i bueno, elles pensaven que no ho aconseguirien, jo penso que ho han aconseguit, i ho han aconseguit molt bé, per tant, a tots ells també, tant a Joventut com a Turisme, moltes gràcies per tota l'organització. Jo crec que tots vosaltres heu estat satisfets de l'organització, era el primer concurs que fèiem, per tant, jo crec que l'objectiu s'ha assolit. A tots ens heu deixat sorpresos. Jo he provat alguns dels plats, amb el conseller de Turisme vam estar una tarda provant plats vostres i la veritat és que gratament sorpresos, déu-n'hi-do. Cuineu millor que molts de tots nosaltres, eh? O no? Bueno, no diuen res, estan nerviosos avui. Jo no m'allargaré gaire. Jo només donar-vos les gràcies a tots els concursants, les gràcies perquè ens heu donat una lliçó a molts de nosaltres. Sou tres els finalistes, però per nosaltres sou tots guanyadors. La veritat és que després el jurat suposo que us ho diran millor que jo, però tots heu fet uns esforços i uns plats meravellosos. Per tant, per nosaltres sou tots guanyadors. És veritat que tres havien de ser els finalistes, jo crec que el jurat els ha costat molt, però bueno, la veritat és que hi ha premis per tots, per tant, suposo que tots acabareu sortint molt contents de la diada d'avui. Jo no m'allargaré més, jo crec que us heu pogut passar molt bé, els organitzadors s'ho han passat molt bé, nosaltres ens ho hem passat molt bé, les imatges que aquí veieu demostren que us heu passat genial, heu demostrat que tots sou grans xefs, encara que sigueu mini-xefs, heu sigut grans xefs, i per tant s'han de triar tres finalistes, que el dia 14 de desembre sabeu que es fa la marató de TV3 i aquell dia es farà la final, i esperem que el guanyador, doncs, sigui un gran guanyador i sigui un gran company de la resta de nens i nenes que heu col·laborat i heu col·laborat amb aquest concurs juntament amb ells. Per tant, jo només agrair la feina feta a tota la gent que han organitzat el concurs de cuina, sobretot a les famílies que heu acompanyat els vostres fills, els vostres nets, amb aquest concurs i que la veritat us heu implicat moltíssim des del principi. A tots moltes gràcies i jo ja passaré la paraula al jurat, que em sembla que té més feina que jo avui, i, bueno, i als nens, sobretot, agraïu-vos moltíssim la feina feta. Gràcies a tots. Bueno, doncs, en primer lloc, gràcies, no, Guille? Moltes, moltes gràcies. Ens va gustar moltíssim, vam estar fins les tantes ahir a veure qui deliberava. Oi? Va ser una feina complicada gràcies a la bona feina que heu fet tots i totes. Evidentment, nosaltres sí que creiem molt en la vostra feina perquè sabem que és una inquietud molt maca, la cuina. Sobretot com és un hobby, ja parlava així, molt xulo. I alguns ja devenim professionals després, això, bueno, ja la vida et porta segons quines coses. Però és cert que la cuina és la base, una bona alimentació. Vosaltres ens heu demostrat que el futur està assegurat en aquest sentit. Vale, estem supertranquils. Després d'això, vamos, menjarem bé el dia de demà, eh? I molt cert és que ens va costar molt prendre una decisió, en molt. El sentit de que quan hi ha tants grans plats no és fàcil. Per això hem hagut de ser el més professionals possible i prendre la decisió en base a totes les dades que anàvem prenent de cada elaboració. Sí, per fer un petit recordatori, nosaltres no només valoràvem el plat, sinó també l'ajuda de l'ajudant, que ho vam repetir moltes vegades. Això és el que ens ha fet més triar en última hora. Vull dir, és que aquí els cracs eren els nens. De fet. La manera de treballar, la manipulació, la higiene, l'ordre, tot, diguem, diferents factors que a la cuina, si veieu mai algun programa de tele a la cuina, doncs veieu que és molt, molt palpable, realment. No? Simplement era transmetre-ho i ho heu fet de meravella, realment. Jo abans de seguir, jo faré un aplaudiment pels concursants. Sí, a més estan superserios avui, sí, sí, eh? Avui em fan... Atenció, un aplaudiment. Segueixen sent els protagonistes d'aquest event. Mira, nosaltres després de deliberar vam pensar, és que... De fet, per nosaltres tothom ho ha fet molt bé i era important donar un petit obsequi a tots, d'acord?
Ara anirem cridant a cada un de vosaltres i us donarem el petit detall i després direm els finalistes, d'acord? Així us fem patir una miqueta més, ja que teniu la cara. Jo crec que podríem fer pujar les autoritats polítiques que ens vinguin a ajudar sense cap problema, si no us sap greu. Manel. Podeu venir. Felicitats. Gràcies. I la sorpresa que ve ara és una que ni el mateix jurat s'espera. I jo penso que potser la cònsul major i el cònsul menor, per exemple, per agafar un parell de persones només, aquí a l'atzar, podrien entregar unes coses que ella mateixa i el cònsul menor diran. A veure, ens sobraven uns diplomes i la veritat és que no sabíem a qui donar-los. I hem pensat que el jurat, que a veure, també en poden aprendre molt de vosaltres, els han donat un diploma també per haver concursat, no per haver guanyat. Per tant, el diploma al Guille Cervera. A la Mireia Anglada. Al Joan Berenguer.
el Carles Flinch i el Ramon Sasplugues, que els hi guardarem. I el Miquel Canturri. I jo, a tots ells, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Ara sí que us demanaria a tots els concursants que pugéssiu aquí per fer una foto de família, que així la família també us pugui fotografiar bé, perquè heu pujat molt ràpid, heu marxat molt ràpid. Pugeu tots. I ens acompanyen els protagonistes veritables d'aquest primer concurs de cuina infantil de Sant Julià de Lòria. Els tres finalistes, que fa minutets que acaben de saber que són els tres escollits, els tres agraciats, diguem-ho així, eh? Jo ara voldria passar-los el micròfon amb ells perquè es presentin, diguin el seu nom, la seva edat i sobretot aquell plat que van fer, i un cop ho hagin dit anirem parlant amb ells. Comences per tu mateix. Hola, em dic Martí, tinc 11 anys, i vaig fer un xarrup d'espinacs amb patates, amb mel i romaní, i botifarra negra i un tall de formatge de cabra per decorar. Hola, em dic Gina del Río, tinc 10 anys i vaig fer un risotto de camagrocs i escarxofa. Nil. Hola, em dic Nil, tinc 11 anys i vaig fer una hamburguesa amb carn de vedella del país amb salsa especial. Bueno, escolteu, primer que res, ja heu vist, eh?, les presentacions, però felicitats per haver arribat al moment que heu arribat, que amb aquest primer concurs al nivell ja heu vist que era molt alt, molt alt, però ara voldria saber què heu sentit en el moment que heu pujat aquí i us han dit quedeu-vos aquí perquè sou un dels finalistes. Com heu viscut això? Ma, a mi que m'han fet la broma aquesta, pensé que era una simple broma i que ma nena dona el premi, però quan m'han dit que era finalista no m'ho esperava. No t'ho imaginaves que series un dels finalistes? No. No? I tu t'ho imaginaves o no? No. No, no, tampoc, eh? Tampoc, eh? O sigui, el cor devia anar així, pom, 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 tot ràpid, eh? Nil, tu també t'imaginaves que series un escollit o no? No, ha sigut pujar, em diuen, ai, a veure qui serà dels dos. Estàvem molt nerviós. Doncs escolteu, ara sabeu que ens queden dues setmanetes més. La setmana, el diumenge vinent, tindrem aquesta espècie de show que fareu amb el Guille, que haureu de dominar la tècnica del xocolata, i després per la marató, aquests dos plats, vigilant molt de no posar cap fregit, perquè estem parlant de salut cardiovascular, i hem de fer menjar sa, ja sabeu, peixet del bo i coses d'aquestes, eh? Ja ho teniu pensat una mica els plats o encara no? No, encara no. Encara no? No. Però bueno, teniu encara una setmaneta per pensar-ho, eh que sí? Bueno, us desitgem la mateixa sort que heu tingut. El pròxim dia que ens tornem a veure aquí serà precisament per decidir i per saber qui és primer, qui és segon i qui és tercer. O sigui que molta sort. I saps què? Farem una salutació a la càmera dient adeu, minichefs. Adeu, minichefs. I estem aquí amb la Canoli, que ara tot just es presentarà ella. No sé si ens vol cantar alguna cosa, perquè la veig aquí amb el micròfon a punt ja. No vols cantar res, Canoli? No. Vinga, va, explica'ns com et dius, quants anys tens i quin plat vas fer. Em dic Canoli Xiribet, tinc 9 anys i vaig fer salchitxes de Frankfurt despentinades. Doncs aquí on la veieu, la de les salchitxes despentinades, va arribar al cor del jurat perquè, veient com punxava aquella pasta amb aquelles salchitxes que no s'acabava mai i va agradar tant originalment aquest plat, què han decidit el jurat? Una cosa molt bona, que és fer-la com a quarta finalista, eh? Com un premi d'honor, no? Una menció especial. Vam decidir ahir, durant la deliberació, de fer una menció especial. Una menció especial. Molt bé, molt bé, molt bé. Per què no parlem també, per què no parlem de quin premi s'ha emportat o quin premi s'emportarà la persona que ha sigut la quarta classificada, per dir d'alguna manera? Bueno, en primer lloc s'emporta un sopar o un dinar aquí a Naturlàndia, on ella vindrà a cuinar-lo amb mi. Hola. Ella entrarà com a xef a la cuina. Mira, que bé, no?
Brutal. Bueno, una experiència única per una chef com ella, eh? Això és genial, eh? Això ho haurem de cobrir al programa Minichef, també, eh? Vinga, bueno, ara li demanarem. Ja tens pensat quin plat faràs amb la Mireia? Perquè és un luxe, cuinar amb la Mireia. No ho sé. No ho saps encara? No. Bueno, però escolta, penso una cosa, que et felicitem tots pel premi que t'has emportat i també pel plat tan original que vas fer, eh? Gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, eh? I fem una cosa més, encara hi ha un més. Perdó? Hi ha una cosa més, encara. Ah, que... diguem. Ah, vinga, va. Com, bueno, ens vam animar molt, molt, i vam decidir també que dintre l'activitat de la Fira de Santa Llúcia, en el show cooking que realitzarem, en comptes de ser els tres finalistes, seran els tres finalistes, més la menció especial que també treballarà la xocolata per aquest tema. O sigui que la Canòlic també haurà de fer xocolata. Mare meva, que tindràs feinada de pensar ara, eh? Que tindràs feinada, sí, eh? Sí, doncs molta. Escolta, felicitats, Canòlic. Gràcies. Moltes felicitats, eh? Gràcies. Doncs vinga, vés pensant tu ja el que farem i nosaltres d'aquí una estona tornem de seguida. Fins ara. Bé, nosaltres aquí, amb aquest plató improvisat a Naturlàndia, el dia gran, el dia de la festa gran, de saber qui han estat els tres finalistes, ens acompanya la cònsul major, l'honorable senyora Montserrat Gil. Molt bon Queda dia. Molt bé, això d'honorable senyora. Escolta, bé. Montse, avui una festa gran, eh? Bueno, estem molt contents. La veritat és que va començar com un joc sí. I s'ha fet realitat. Sí, sí, I sí. Jo crec que amb molt èxit i els nens estan encantats. Nosaltres, molt contents, l'organització... ha sigut esplèndida i tots vosaltres que heu col·laborat, jo crec que bueno, ha sigut una gran festa. Ens ho hem passat molt bé, s'ha de dir que entre tots ens ho hem passat molt bé. Què em pots dir de la participació? Perquè han hagut 26 concursants. Doncs ha sigut complicat. Ha sigut complicat perquè la veritat és que, com he dit abans, vam començar com un joc. La idea no era un concurs de cuina infantil, la idea era un concurs de cuina per adolescents, sí. Però vam valorar que la situació se'ns escapava de les mans i vam dir primer amb els nens de les escoles de Sant Julià que ho podem controlar millor. I tot i així, la participació ha sigut molt alta. Alta, per ser la primera edició que s'ha fet del concurs. És cert, que sí, no? Sí, i també és cert que hem tingut molts pocs dies per aglutinar tots aquests nens cada dissabte i cada diumenge, no? Sí, sí. Bueno, això també ens dona peu a que l'any que ve, si el tornem a fer, doncs dels errors en... Bueno, tothom se n'aprèn, no? I esperem que vagi molt millor. Tal i com ha anat aquesta primera edició, jo gairebé podria ja quasi assegurar, que hi haurà una segona convocatòria perquè la gent ha participat. Però escolta, ara que no ens escolten, què opines del nivell dels plats? Doncs déu-n'hi-do. La veritat és que conjuntament amb el conseller de Turisme, amb el DOT, que vam estar alguns dies provant els plats, jo ho he dit abans a la presentació, ens vam quedar gratament sorpresos. Déu-n'hi-do com cuiden, déu-n'hi-do. La veritat és que jo no cuino tan bé com ells. Jo no cuino tan bé com ells. Molts grans s'haurien d'aprendre d'aquests mini-chefs, perquè aquests mini-chefs ens han sorprès gratament, no? Bueno, escolta, moltíssimes gràcies, cònsul, de veritat. Gràcies a tots vosaltres. No només per haver participat al programa d'avui, sinó per haver fet possible aquest somni de molts infants de la parròquia que han demostrat que no només saben cuinar, sinó que esperen amb il·lusió una iniciativa nova com ha estat el primer concurs de cuina infantil. Bueno, jo espero també que d'aquí surti algun gran xef, l'Aurèdia. Sí, un gran xef l'Aurèdia, per tant... I ens podrem, com es diu, allò que es diu gloriejar, no per dir-ho d'alguna manera, d'haver estat aquell dia quan van sortir aquells primers cuiners de la parròquia. No? Mai se sap, mai se sap. La vida dona moltes voltes, per tant, ja ho veurem. Ja fusta, eh? Ja ho veurem, ja ho veurem. Ja fusta, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres continuem, fins ara mateix. Amb aquest plató, com dèiem, improvisat, agafant ara una altra declaració, però clar, una declaració de nivell, perquè ens visiten de fora. Bueno, de fora, però que ja es pot dir que són de casa, perquè amb aquest agermanament que tenim a la parròquia estem parlant del senyor Joan Caner, que és el segon tinent d'alcalde i regidor de turisme de l'Ajuntament de Calonge, Sant Antoni. Benvingut, Joan. Moltes gràcies. Escolta, què en penses d'aquesta trobada? Bueno, és espectacular. És espectacular la iniciativa, és espectacular de la manera que ho heu muntat. Tot el que feu, crec que ho feu molt bé, sabeu treballar molt bé. I, ostres, a nivell d'iniciativa, de veritat, ho comentàvem amb la Txell, amb la tècnica de turisme, que estem aquí per fer-ho ja. Home, ho podem franquiciar. Ostres, cap a Calonge, us la comprem, Antoni. Us la comprem. Ara s'ha de dir que l'accent que teniu allà a la Costa Brava, que dic jo, tota la vida estiuejat a Calella de Palafrugell, i Calonge me'l conec, Sant Antoni, molt bé, molt bé. A pocs quilòmetres has estiuejat. Molt pocs, doncs molt vinga, te convido a estiuejar Sant Antoni si a Calonge. Ens veurem, que hi baixo tot sovint, però
Parlem una mica de Calonge Sant Antoni, perquè a part de l'agermanament que existeix amb Sant Julià, que tothom coneix, i que tants andorrans i tants laurelians us visiten, no, cada any, o us visitem, perquè jo mateix també hi vaig cada any, fes una mica de propaganda, va, que ara comença el mal temps, però ja, encara que això sigui gairebé a portes de l'hivern, fes una mica de propaganda de Sant Antoni. Bé, jo crec que Calonge Sant Antoni és molt semblant a el que és Sant Julià. Sí. O sigui, vosaltres teniu un turisme de pistes, un turisme de neu, nosaltres tenim un turisme, bàsicament, Costa Brava, estiu, estiuet, solet, platja, però també tenim una cosa en comú, que és el vi, la manera de fer vi. Vosaltres teniu una manera de fer vi molt peculiar, en alçada, sí. I nosaltres tenim una manera de fer vi molt peculiar, també. Són cellers i masos que fem el vi com el segle XVII. O sigui, crec que és una manera de visitar el nostre municipi, de trobar una cosa diferent i una cosa que també ens uneix. Francament, l'agermanament ens ha sentit molt a gust, sí. De veritat que sí, amb la cònsul, amb la Montse, amb el cònsul menor, amb en Manel, ens ha sentit molt a gust. Crec que com ells baixen allà, baixar. Sí, perquè aquí és pujar, aquí pugem, i allà és baixar. Sí, és veritat, és veritat. També se senta molt a gust, l'hem treballat molt durant aquest període i crec que és una cosa que hem de consolidar. Molt bé. I hem d'anar més perquè, ostres, tenim moltes coses en comú. Inclús, francament, plantejàvem de fer fires conjuntes. Està molt bé, això. Vendre mar i muntanya, per molt què bé, no? Molt bé, per què no? Bueno, aquests suquets de peix que es fan de mar i muntanya. Exacte, doncs són una mira, meravella, eh? Són una el portaríem a la pràctica. Doncs escolta, ens ho apuntem, eh? Perquè mai millor dit. Amb un programa de cuina com aquest, acabar d'aquesta manera, parlar d'això, mar i muntanya, això és... Doncs bueno, sí. Escolta, moltíssimes gràcies de veritat. Gràcies a vosaltres. Per haver participat, per haver-nos acompanyat en un dia tan important, que avui s'ha de dir que els xavals estan doblement satisfets. Sí. Eh? Coses així pels sí, nens, crec sí. Que és el futur. S'ha de dir que el nivell ha estat molt alt, però sobretot la implicació dels xavals ha estat impecable, perquè s'ho han pres com a veritables mini professionals. Eh? Genial, eh? Perfecte. Doncs escolta, repetim, eh? Fires conjuntes, mar i muntanya... I anar treballant. I qui sap si un concurs de cuina infantil a Calonge Sant Antoni. Bueno, ho deixem en l'aire. Ho deixem en l'aire, eh? Fins ara mateix. Gràcies. I seguim amb aquesta ronda de petites intervencions. I ara és el torn del Manel Torrenteller, honorable senyor Manel Torrenteller, perquè aquí a ningú li traiem els seus títols ni l'ordre de precedències, eh? Que el protocol el tenim molt assumit, eh? Manel, cònsul menor, com estàs? Bé, i tu? Jo content, jo feliç, jo feliç. Ja estic, com jo es veig, diu, jo veig, jo veig. Amb tanta cuina, amb tants xavals, amb tanta participació aquí a Naturlàndia, què puc dir? Això t'ho pregunto jo a tu. Ets bon cuiner, Manel? No gaire. O sigui, la meva dona és molt bona cuinera, llavors ja ho fa tot ella a casa. O sigui, ja ho tens fet. A casa mengeu bé gràcies a la teva dona, sí, no? Molt bé. És així. Escolta, què opines del nivell d'aquest primer concurs de cuina infantil? Abans se m'ha escapat, concurs internacional de cuina infantil. Però escolta, no ho he dit tampoc, perquè amb el fet de televisar-ho s'ha fet molt internacional, perquè a mi em consta que ens està seguint gent fins de Sant Antoni, de Calonge Sant Antoni, eh? És així, és així. Sí, sí. Home, la veritat que estem molt contents perquè ha superat totes les perspectives que teníem. Sí. Hem parlat amb els pares i la canalla i estan tots supercontents. Sí. Ha sigut un èxit. I està sent un èxit perquè encara no ha acabat, sí, sí. Que falta el final del dia 14. Sí, sí. Però bueno, gratament sorpresos. Sí, sí. Molt bé, molt bé. I també vosaltres per fer aquest programa tan divertit i tan xulo. Quan s'ho han passat bé, la veritat és que sí, eh? Una cosa interessant també, que bueno, estem avui al setena setmana de programa, però ara ens falta la setmana vinent, que tenim aquesta espècie de show de xocolata que ens farà el Guille Cervera per la Fira de Santa Llúcia, que emplacem a tothom que no se la perdin, que la Fira de Santa Llúcia és molta fira. Sí, la veritat que sí, val la pena. Fem una mica de propaganda de la Fira de Santa Llúcia, va. Bueno, la Fira de Santa Llúcia fa molts anys que està a Sant Julià, però aquest any tenim, a part, tenim la carpa, sí. Que ahir es va fer la Fira del Vi, fa dues setmanes es va fer el Canoli Músic, i la carpa aquesta, com a mínim, durarà fins a mitjans de gener i sempre hi haurà activitats els caps de setmana. Molt bé, molt bé. També per Nadal es farà tot d'activitats per la canalla, amb atraccions a dintre la carpa. I s'agraeix que amb la climatologia, que darrerament no està sent massa bona, està en un lloc obert i una mica refrigerat, va millor. Clar, la veritat que sí, perquè llavors t'assegures que es pugui fer. Sí, per exemple, ahir va ser un èxit rotund la fira del vi, però perquè estava cobert. Perquè cert. Feia... Però bueno, i ens emplacem després d'aquest show cooking, choco show kit cooking que farà el Guille Cervera, ens emplacem el dia 14 de desembre per la marató de TV3. Sí, l'any passat ja va ser un èxit aquí a Naturlàndia, aquest any la fem a la plaça de la Germandat, que esperem que sigui un èxit rotund. Allà estarem també. Tots. Serà un èxit segur, eh? Allà ens acomiadarem també del programa Minichef. I allà coneixerem els veritables finals... Els finalistes. Però primer, segon i tercer premi, guanyadors. Que els nervis ara comencen, tot just comencen, eh? Perquè s'ha fet només una criba, però aquests tres, què no patiran aquestes dues setmanes? Què no patiran, eh? Estan preparant els plats, ja. Moltíssimes gràcies, Manel, eh? A vosaltres. Fins ara mateix. Merci.
I ja per acabar aquesta ronda, mini-chef, mini-ronda, mini-tot, aquí fem tot mini, hasta el plató el tenim mini també, però voldria escoltar l'opinió de la Mireia Anglada i del Guille Cervera com a representació, ben en representació del jurat, que ha sigut gran, que ha sigut de nivell i que ha estat molt participatiu. Però em consta que han patit molt. Nespa? Molt, molt, molt. T'haig de dir que no va ser fàcil, vam estar molta estona deliberant, ens costava dir, ostres, tiraven cap a un cantó, després cap a l'altre, després cap a l'altre, però al final han d'haver tres finalistes i és el que hem hagut de fer, no? Però ens ha costat, ens ha costat. Ha deliberat tant que està perd els papers, ja. La Mireia diploma. Està perdent els papers, el seu propi diploma. Diploma. Jo he participat, no he guanyat, però he participat. Ens sentim tots molt orgullosos d'haver participat, perquè per ser la primera experiència que ha hagut a la parròquia amb un concurs, a mi se m'ha escapat al moment dels parlaments, concurs internacional de cuina infantil. Potser m'he passat en lo internacional, però com ens consta que ens segueixen fins i tot de Canonge, Sant Antoni... Epa! Això ja traspassa el llindar de les nostres fronteres. Que xulo. Sí, que al tanto, eh? Jo t'haig de dir que m'ho he passat molt bé, que m'han encantat. Els nanos supercreatius, supermacos... Vull dir, ha sigut una experiència que us haig de donar les gràcies. Nosaltres a tu, Mireia, i a tot el jurat, perquè heu fet possible no només que els nervis dels concursants baixessin i es templessin, sinó que, a més, el seu rebut sempre amb un somriure a la boca, i això ha fet que es donessin el millor que tenien d'ells. Fins i tot nosaltres, els que fèiem mini-chef cada setmana amb vosaltres, allà també patíem el nostre perquè no volíem en cap moment retrasar ni endarrerir el que era el ritme del concurs, que és un concurs en directe, no? I us he d'agrair, com a director del programa i com a presentador, que m'heu tractat molt bé, però escolta, que encara ens queden dues setmanes, eh? Ei, i les, ara hi ha nervi, ara hi ha nervi. Sí, sí, sí. També volia agrair-li al Guille perquè ha sigut un gran ajudant, eh? Jo no hagués pogut sense ell. Ara parlem amb el Guille perquè el Guille ens té que dir, a més, si em permets, gràcies, Mireia. Guille, la teva opinió, ben apropet, sisplau, la teva opinió del nivell, del concurs, d'aquestes set setmanes, comptant la d'avui, de concurs de cuina infantil, perquè després parlarem de què ens passarà la setmana vinent. Bé, el nivell jo crec que ja està tot dit. Ha sigut set setmanes, portem? Sí, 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 aquesta és la setena. Set, sí. Déu-n'hi-do, sí, sí. Déu-n'hi-do. Molt, molt, molt interessants, molt positives, molt maco, ha sigut molt maco. Ha sigut complicat en deliberacions, en organització, perquè ha sigut molt intens i teníem una data límit, que és la final, coincidint amb el de la marató, llavors, sí. Clar, això ens implicava que no podíem retrasar-nos ni fer un estudi previ, res, bàsicament que havíem de tirar endavant. Pel dret, no? Sí, pel dret i amb ganes. I ens hem juntat una sèrie de gent fabulosa, sí, sí. De lo que som els cuiners. Vosaltres, no?, que esteu fent un seguiment fabulós de tot això, i a més amb molt de carinyo, del comú en tots els seus departaments, no?, perquè aquí hi ha turisme, hi ha cultura, hi ha, evidentment, els cònsuls, hi ha socials, joventut, sí, sí, no. Són molts departaments implicats, sí. I els patrocinadors. Jo ja ho he dit abans quan fèiem el speech, no?, que pues, tenim els telcos, Electroferrocell, Sant Eloi, gent que de seguida va dir, sí, anem cap endavant. Van creure en el projecte. Van creure. Això no és evident avui en dia. Cert. No és, però gens evident. I, bueno, tot plegat, clar, ha fet que... I lo més maco, positiu, tot, pues, la resposta dels concursants, dels nens i les nenes, ha sigut fabulosa. Han vingut molts, han treballat molt bé, ens han donat grans moments. Sí, sí. I bueno, encara ens han de donar algun més. I lo vostre per venir, perquè parla'ns, Guille, què passa la setmana que ve? On estarà Mini-Chef? Què passarà? Sí, sí, coincidint amb la Fira de Santa Llúcia, muntem un kit, estant... Kids... Bueno, sí, això és sí, molt sí, complicat, és, eh? Com es diu això? Tenim un escenari preparat allà, que es fa a la plaça de la Germandat, a la carpa que tenim instal·lada, i es fa un Kids Choco Show Cooking. És un nom una mica... Kids Choco Show una Cooking. Una mica allò, no, llarg. Sí, és un complicat. Jo sóc un tio que m'agrada complicar les coses a vegades, també, que no... Perquè el vaig posar jo el nom a sobre i després no el sé dir. Això és el més curiós del tema. Senzill, senzill, com ell, senzill. Poso jo el nom i després no el sé dir. Com els seus bombons, senzills. Així, això és el mateix. Poso ulleres i no veig. Bueno, són coses que passen, no? Però, dit això, dintre del marc de la Fira Santa Llúcia, doncs fem un show cooking, o sigui, una demostració en viu del treball de xocolata.
sigui, com hem ja anat parlant durant diferents setmanes, un producte que a mi m'apassiona, amb el que dedico moltes hores i que li agrada ben bé a tothom, gràcies a Déu, i que el que fem és adaptar aquests nens que ho han fet tan bé, els finalistes, junt amb la menció especial, que també la incorporem en aquest event, perquè creiem que, bueno, també s'ho mereix. S'ho mereixerien tots, però clar, és impossible, no? Llavors, en aquest sentit, doncs, hem fet a aquestes quatre persones on treballaran xocolata fent figures abstractes, sui generis, o sigui, cadascú, no hi ha un tema, no hi ha res. Jo els ajudaré en lo possible, però són ells els protagonistes, novament, i amb un clar també denominat comú, que és la Marató de TV3. O sigui, causa solidària. La causa solidària aquí és que fem una feina amb xocolata, farà una feina i ells, com a grans protagonistes, seran els creadors de les peces que subhastaran per recaptar diners per la Marató. Molt bé. Ostres, això és fabulós. O sigui que ja, escolta, la millor manera, jo sí que acabo el programa des d'aquí, el millor és això, emplaçar tothom que la setmana vinent ens acompanyin a la Fira de Santa Llúcia amb aquest show que ens muntarà el Guille i els quatre finalistes, tres finalistes més aquest premi especial, o menció especial. Així que ja sabeu, fins la setmana que ve i bona cuina, minichefs. I des de Naturlàndia, emplaçar-vos a tots la propera setmana pel proper minichef, el que serà la Fira de Santa Llúcia. Per què? Perquè el concurs continua, s'ha acabat, tenim finalistes, tres finalistes, una menció d'honor, però ens queda algo molt important, un show de xocolata amb el Guille Cervera, que a mi ja estic fent salivera. Quan parlo de xocolata i parlo d'aquestes meravelles que fa el Guille, ja em poso estar nerviós. Ens emplacem a la Fira de Santa Llúcia per seguir veient aquests tres finalistes i aquesta menció d'honor cuinant i lluitant per la classificació final, que serà d'aquí dues setmanes amb la Marató de TV3. Ja sabeu, la setmana vinent, minichef a Sant Julià de Lòria, a la plaça de la Germandat, amb la Fira de Santa Llúcia. Bona cuina, minichefs!